partir sense projecte de tornada, encendre en ple desert una foguera, proclamar que la calma esdevé un crim. Per mi la poesia és un exercici que fem amb les paraules, per mitjà del qual aconseguim guanyar capacitat connotativa en la mesura que els estenem, per dir-ho així, al camp semàntic. Amb aquest exercici el que fem és guanyar camp, guanyar espai per expressar aspectes de la realitat que amb un llenguatge més estrictament denotatiu ens resulta més difícil, i en aquest sentit crec que la poesia resulta especialment útil per parlar de conceptes abstractes. La poesia ens ajuda molt a parlar d'estats d'ànim, de records, de sensacions, en definitiva de conceptes a vegades una mica inefables que aquesta extensió connotativa que li permet la poesia al llenguatge ens ajuda a realitzar. Pel que fa a mi, la poesia m'ha ajudat sempre molt a servir una idea del que és la feina de l'escriptura, com jo una mica sempre l'he sentit, com jo sempre l'he concebut, que és amb una dimensió bàsicament comunicativa. I per comunicar, per transmetre, per vehicular idees, propostes, pensaments, la poesia sempre m'ha ajudat i em continua, per descomptat, ajudant molt amb això, a expressar-me i a comunicar-me amb qui em llegeix. Jo vaig començar a escriure molt jovenet, pràcticament a l'adolescència, fent el batxillerat. Si és que, en fi, el que un fa en aquelles altures de la vida té algun sentit i se li pot dir escriure. En tot cas, sense allò, amb tota seguretat no hauria vingut el que ha vingut darrere. Bueno, pensant que darrere ha pogut venir alguna cosa una mica millor. En tot cas, del meu record he escrit sempre. En l'adolescència alternava l'escriptura amb moltes altres activitats. Al mateix temps, més o menys que jo començava a escriure, estudiava música, feia música, estava ficat en històries polítiques, jugava a futbol, estava estudiant, evidentment, començava a impartir classes. I després, ja a partir dels 20 i tants anys, sobretot després del lapse forçós que representa el servei militar que jo vaig fer a Andalusia, en aquest temps que d'alguna manera t'obliga a trencar amb determinades coses i per tant a enfocar com una nova etapa en la vida. Quan vaig tornar del servei militar em vaig deixar més en segon terme altres activitats d'aquestes que estava abocat durant l'adolescència i vaig fer d'una manera molt ferma, molt decidida, l'opció de centrar-me en l'escriptura, en la feina literària, en definitiva. Les meves influències, sempre quan parlo d'influències m'agrada fer una prèvia en el sentit de dir que les influències per mi venen de moltes procedències diferents, no només de la poesia mateixa. Les influències jo sento que em venen del teatre, del cinema, de la música, d'un vessant que jo crec que si no és exactament poesia, sí que jo crec que hi té respecte a la poesia una intersecció àmplia, que és la cançó d'autor, que és un gènere que sempre m'ha interessat molt, i també d'aquesta banda de la cançó d'autor sento que m'han arribat moltes influències i evidentment també de lectures, de poesia i d'altres gèneres literaris. Dit això, anant a esmentar ja autors de poesia específicament, n'hi ha molts, de fet hauria de dir molts. No tinc la sensació de tenir una influència molt directa, molt concreta d'un autor, d'una lectura, d'un llibre, ni d'un autor en concret, però sí que hi ha molts autors en llengua catalana i en altres llengües que m'han interessat o que, sobretot, en determinades èpoques de la meva vida, perquè això també fluctua, hi ha èpoques que estàs molt abocat, molt submergit en un estil o en un autor, i després això a vegades canvia. En tot cas, en llengua catalana, a mi hi ha un poeta que sempre m'ha commogut i em continua commovent a dia d'avui, que és Màrius Torres. Per continuar dient noms a poetes en llengua catalana del segle XX, m'entra moltíssim a la poesia de Joan Vinyoli, de Rosa Leveroni, una part de l'obra d'Espriu, una part de l'obra de Martí Pol. Hi ha dos autors que potser globalment la seva obra no m'acaba d'interessar, però que en canvi m'agrada de tant en tant rellegir-los per la seva extraordinària riquesa de lèxic, pel seu domini de la llengua, que són Carner i Sagarra. I més enllà d'això, evidentment, poetes d'altres èpoques, els renaixentistes valencians, per exemple, Ausiàs March, Roís de Corella, Jordi de Sant Jordi, i podríem seguir, poetes d'altres idiomes o d'altres tradicions, en llengua castellana, la generació del 27... M'interessa molt la poesia de Jorge Guillén, per exemple, Vicente Aleixandre, Antonio Machado, per descomptat, un dels primers sempre que poso quan parlo de poesia en llengua castellana, Ungaretti, una part de l'obra de Neruda, segurament la més intimista, la que defuig més el registre èpic. I podríem seguir, perquè sortosament els bons poetes i les bones poetes són molts, les bones poetes, que no em deixi un dels noms per a mi més importants, que és Maria Mercè Marçal, també, en llengua catalana.